Qui va fer de la teua humilitat, senzillesa i modèstia l'emblema de la seva fundació, la família Marista. A les 12 aquesta mateixa nit trencarem el silenci per fer-te pregària. Demà a les 10 caminarem al teu costat mentre recem el rosari, i en acabar el rosari farem ofrena de flors, farem ofrena de flors a la nostra patrona. A les 7 de la vesprada, demà, celebrarem una solemne Eucaristia. Estem tots convidats a participar.